Benicarló en Falles, festa d'interès autonòmic, i un any més tenim la gran festa aquí. I valga la redundància, tota festa té que comportar molta amistat, i per això aquí tenim la màxima representació en este quadre, aquí des de TVU, a Benicarló, d'Amics del Foc. Benvinguts, Amics del Foc. Primer que res, al president, que el tenim aquí al costat, Carlos Sevilla. Felicitats perquè aneu d'aniversari, 5 anys. 5 anys, sí. O sigui, pareix ahir. Parece que fue ayer, sí, pasan los años rápido. 5 anys. Aquí tenim a la màxima representada, en este cas, a Ana Maria Martínez, que és la fallera major. El teu càrrec i de cumpleanys, a veure, què te sembla? A veure, estàs preparada per al cumpleanys d'Amics del Foc? Claro. ¿Com piensas vivir este cumpleaños? Pues lo millor que puga. Lo millor que pots. Escolta, posarem les veletes, sí. A partir d'aquí bufarem, explica'm-vos ja com este sentiment que estàs agafant, no com a màxima representant tot just, en any d'aniversari. Pues yo me siento muy orgullosa de ser la fallera major en este any, 5è aniversari de la Falla Amics del Foc, en la meva neboda i, bueno, els càrrecs que tinc, i Carlos. O sigui, la neboda és la fallera major infantil. Sí. A veure, Xanira, ¿tá que sí? Jiménez. O sigui, fareu un duet. Los cumpleaños ya que celebraron. ¿Esteu d'acord? Sí. I això, a tu també t'agrada celebrar cumpleaños? Molt. T'agrada molt. I com t'arriba el càrrec de fallera major infantil, d'Amics del Foc? A veure, com arriba això? Vas encendre molt de foc, Pep? Pues, jo quería ser fallera con Ana María, porque no sé. Todo quedaba en casa, va, tot familiar i això. Mira. Hombre, Denise Diurba, fallero major infantil. Tu què, preparado ja per a tot el que va venir? Sí. Bueno, explica'm-nos una miqueta com, des d'Amics del Foc, com portes tu ja la festa, va. Sí, sí, veig que t'agrada la festa, no? Sí. I a tu, Amics del Foc, què fas? A veure, va, explica'm-nos què faràs estos dies. Què has preparat? Va, a veure, que me pareix que la careta que fas tu has preparat moltes coses. A veure, Denis, explica'm-ho. Què és el que més t'agrada fer els dies de falles, a veure? Tirar petardos. Tirar petards. I després què més? Anar per totes les falles. I escolta, el que pregunto tot, el xocolata t'agrada també? Sí. Ah, que bueno, també, home, és bo, el xocolata és molt bo perquè estimula, dona festa. I tu allí, en les demés amiguetes i amiguets, heu preparat alguna cosa per aquests dies? Sí. A veure, expliquem-vos què heu preparat, a veure. És una festa sorpresa, no, m'han dit? No. La xocolatada. La xocolatada, molt bé. I les amiguetes teves els agrada la xocolatada també? Sí. Els donarà xocolata, tal? Però així m'agrada. Bueno, fallera major infantil, ja que estem parlant del xocolata, a tu també t'agrada, no? Molt. I justament amb ell, estos dies, dins de la vostra casal, quina festeta organiseu? Què és el que més portareu? Pues, de todo. De tot, no? Sí, ja ho sabem, de tot. Fallera major, a veure, tu, com ja hem dit, màxima representant d'este cumpleanys, a banda del moment que es va fer la imposició per part de la falla Amics del Foc, dins de tot aquest entramat de festes josefines, quins són els moments que més esperes? Jo, el dia de la crema i el dia de l'ofrena. El dia de la crema i el dia de l'ofrena. Explica'm-vos, arriba l'ofrena i tu ja vas pels carrers de Benicarló arribant a la Mare de la Mar. Quin sentiment? Pues jo en guany perquè duc un traje que era de ma abuela, que va morir, i ella era de València, fallera, entonces pa mi és molt. De quin barri, de València? Pues no ho sé, el barri de València, que ja tampoc, és que ella va morir fa molts anys, entonces no ho sé. Però és igual, tu fallera igual que ta abuela, claro, així m'agrada, almenys això que ho conserves. Bueno, aquí, a més de president, tenim l'artista de la falla d'Amics del Foc. No, ha fet un duet. Tenim monument principal, lema, una princesa en problemes. I la falla infantil, un món de fantasia. A veure, explica'm els problemes de la princesa. Més o menys com va la cosa. Bueno, la temàtica d'este any pues, és una princesa en problemes. Un monument hemos innovado. Al ser aniversari era un poco complicado el que puede realizar. Se va a plantar un monumento nunca visto aquí en Benicarló,
que es muy innovador. También he tenido la colaboración de cómo realizar el monumento con los arquitectos de Manolo García, que es el que este año hace el de la falla del ayuntamiento, que la realiza él. Y bueno, es un poco muy vistosa y va a ser muy, muy llamativa, porque la parte de abajo es todo de vareta, como antiguamente, y tiene, la falla tiene las tres mezclas de lo que es la antiguo, lo tradicional y lo moderno. Bueno, a mí me gusta. Es innovación como estás dient aquí, sí, en el Carlos. Sí, sí, nunca se ha visto. No, a això tenim una princesa amb problemes, però també un munt de fantasia que va per als més menys. Com està la fantasia? Pues un poco reñida la fantasía, porque aquí, no sé, un poquito, uno quiere la falla infantil es un castillo del cual, pues bueno, pues sale un dragón, luego salen algunos cuentos por debajo, y bueno, ellos más o menos ya, yo quiero este, yo tal. Denis, m'ha arribat que tu vols el dragón, ¿veritat? Sí. Ai. Que és un... I tu l'has vist ja, el dragó? Sí. L'estàs alimentant estos dies, sí, perquè sigui ben guapo de cara a falles? Ui, llavors és com... Sí, I tu, sí. I tu quina fantasia és la que desitges? Denis, el dragó, i tu què? El gos o la bruixa. Ah, caram, molt bé. Això l'animal és de companyia, trobo que vos va, Pues mira, que el dragó. O sigui, que innovació, també de cara a falles, és el que ens has preparat. Sí, es un cambio muy, muy radical este año. No estamos acostumbrados a estas líneas tan, tan modernas que yo digo, pero bueno, también hay que innovar un poquito y a veces hacer algo... I vosaltres monteu al mateix lloc, al carrer València, és allò? Al carrer València. Molt bé, al carrer València, dalt de les pistes del Marrington i junt és a l'institut que hi ha, allí mateix. Allí. Correcte. Bueno, fallera major, tu el traig de ta abuela ben templada pel carrer i a xalar. De cara a la gent de les nostres comarques, que des de la falla Amics del Foc, quin sentidet especial poseu a la festa per a que vos visiten? Quin sentit li fico a la festa? Sentit marxós, va, sentit marxós, que veig que en això tu no saps, va. Ai, no molt. Bueno, pues no sé. Teniu allí gresca. Bueno, va, anem a parlar que el que vol la gent. Gastronomia, què aporteu en el món gastronòmic? A la nostra falla hi ha de tot. Ah, veus com hi ha de tot? De tot. Tu veus com hi ha de tot? Nosaltres fem fideuàs, paelles, tapes, bocadillos, de tot. Això és el millor que hi ha, de tot. Per si algú es queda en gana, trobarà de tot una altra vegada. Claro. O sigui que... Inclús també fan calçots. Ah, calçots, molt bé, molt bé, molt bé. Que vienen autobuses de Peñíscolas en falles a comer a les 9 de la mañana calçots, o sea que... A les 9 del matí calçots, sí. Molt bé, molt bé. Fue un poco innovador también porque fue para la comisión y claro, como salió en el llibre, fue una anécdota muy graciosa que a las 9 de la mañana almorzando se nos presentaba allí pues 60 o 70 personas a comer calçots y un plato más que le hemos añadido. Junto con las alcachofas benicarlandas. Una bona combinació, sí, i calçots, o sigui que... I a més, ara que esteu aquí, us he preguntat, ja que esteu de cumpleanys, teniu algun acte especial per celebrar els 5 anys d'Amics del Foc? Pues el viernes tenemos una macrofiesta que vienen 3 DJs de... Uno viene de Valencia, otro de Barcelona, otro de Castellón. Ha habido un remix ahí. ¿Feu el arco mediterráneo? El arco mediterráneo. Después, pues, bueno, habíamos solicitado la pista del Marrington para hacer unas verbenas y unas paellas gigantes gratuitamente para el pueblo que ya estaba todo pactado, pero se ve que, bueno, no se pueden utilizar las instalaciones. No se pueden utilizar. Pues no se pueden hacer. Luego hay una variación de actividades durante toda la semana. Tenemos ahí unas sorpresas muy, muy agradables. Hi ha sorpreses, el qual vol dir que hi haurà que anar al carrer València de Benicarló, on està Amics del Foc. Fallereta, tu a tota la gent més menudeta que està veient per TV1, des de Benicarló i la comarca, què els diries tu que vagin a visitar Amics del Foc i què trobaran allí, va? Pues que vengan y que vengan que les encontraran una sorpresa. Molt bé, tu ja eres sorpresa. Per cert, tu a quin col·le vas?
¿Eh? Ángel Esteban. Ángel Esteban, molt bé. Ara llavors estan fent el col·le nou, si l'acabaran tant. Home, des d'aquí també ho desitgem, que continua l'obra. Tu, Fallera Major Infantil, ja tenim el drac, ja te veig dalt el drac passejant-te per Benicarló. Tu a quin col·le vas? A Les Monjas. Ah, i quina assignatura és la que més t'agrada? Coneixement del medi. Ah, coneixement del medi, per això m'has agafat el drac, per anar a pegar la volteta per aquestes muntanyes del Maestrat, eh? Ja dia jo, molt bé, molt bé. Diners. I tu, a veure, començarem per tu. Quina invitació faries a tots els xiquets i xiquetes per a que vinguin ací a Benicarló i que visiten sobretot la falla Amics del Foc? S'ho passaran bé o no? Sí. I tu allí me'ls dirigiràs a tots, no? Sí. I els ensenyes el drac, eh? Sobretot, fes l'explicació del drac. Fallera Major Infantil, la teva invitació. Que vinguin a la vostra falla, no? Sí. Molt bé. I ara la Fallera Major, ja, invitació que faríem a la gent? Jo invito a tot el món a que vingui a conèixer les falles, sobretot la falla Amics del Foc, perquè són persones molt familiars, molt agradable conèixer. Jo dic, bueno, Amics del Foc. Claro, Amics del Foc. O sigui, així m'agrada. Bueno, hi ha el president i, a més, artista de les dues falles, per tancar quina invitació tu també faries com a president? Pues jo, que vengan a disfrutar a la falla Amics del Foc, que vengan a la calle València, que se come muy bien, se cena muy bien, todo el pan recién, todo horneado allí mismo, y que tenemos muchas sorpresas y que este año bajamos todos los precios con la crisis. Se nota que es cumpleaños y en baixada de preus. ¿Voldries fer algun agraïment especial per estos 5 anys que heu complit? Además, teniu altres càrrecs, no, també? Sí, bueno, tenemos a la madrina de a la madrina de la falla, Elena Medina. Tenemos a la madrina del 30 aniversario, que es... se me fue el nombre. También la saludem y la felicitem. Y luego también tenemos a la madrina del estandarte. O sea que este año tenemos un cargo más. Un año más, un cargo más. Un cargo más. Pues sí, más. Moltes felicitats, que tinguéssiu un feliç cumpleanys, i des de TVU també vos farem la visita per a que tots plegats, a mi m'agrada celebrar els cumpleanys, i per tant vos faré companyia també a Amics del Foc. I Denís, passejarem els dos a l'Odra, no et preocupes, vale? Molt bé. Moltes gràcies, Amics del Foc, i una vegada més, feliç aniversari.